Bé, bon dia a tots. Anem a continuar en les classes i recordeu que us vaig dir que s'anava a notar la part de creació musical del tema del nacionalisme. Si ens donarà temps miraríem totes aquestes parts en un dia, en una sessió a banda i anem a començar a parlar de l'impressionisme. Us havia dit la setmana passada que volia veure-lo en una classe només, en una sessió, o una setmana. Jo sempre les sessions les estic pensant a nivell de setmana, el qual serien dues classes. Però sí que és veritat que em sembla millor un poquet massa coses per a donar en una classe. Aleshores, segurament ho anem a partir en dos. Ho anem a parlar un poquet del context històric i les característiques generals de l'estil, val? I deixarem l'estudi dels compositors, realment hauré que dir el compositor, ja ho explicarem en el seu moment, per a la propera classe. A lo millor no mos és molt llarga aquesta classe, però bueno, quasi que millor. Així podem ficar inclús algun exemple que també estaria bé escoltar aquesta música, val? Bé, jo tindria així que dir alguna cosa com a introducció respecte a la meva opinió personal. A mi personalment està clar que l'impressionisme és un moviment important perquè ja anem a veure què significa la finalització clarament de lo que seria el romanticisme i l'abertura d'una nova època que realment serà la del segle XX. Val? Jo crec que és un estil de transició, però jo pense que hi ha altres estils en aquesta època, fonamentalment per a mi el postromanticisme, que són tan importants almenys com l'impressionisme, però que no sé molt bé per què no li dediquen un tema al llibre. També estaria coexistint en aquest moviment el nacionalisme i de fet alguns compositors que al llibre els nomenen com a integrants o precursors de l'impressionisme serien realment més bé compositors nacionalistes, sobretot pel que fa a la part espanyola, però bueno, ja parlarem d'això. Bé, dit això, anem a veure què ens conten en el context històric i anirem dient alguna coseta. Pues vale, anem allà, a veure que me situo jo en el llibre. Vale, pues així tenim el llibre i si mirem, el primer que fa és pues, situar-lo cronològicament. Diu així que el moviment es dona entre l'últim terç del segle XIX, val? I els primers anys del segle XX. Cuidado que en esta cronologia està contant jo crec que més el que és l'estil artístic en general que no l'estil musical. Jo crec que l'estil musical comença un poquet més tard. De fet, quan estudiem el segle XX, la música del segle XX, es considera que el naixement de la música del segle XX o el final de la música del romanticisme se situa en 1895, que és la data en la qual Debussy publica el preludi de la Sesta d'un Faune, que per a mi és l'hora que marca l'inici del moviment. Aleshores, estem parlant de que seria quasi al final del segle XIX i podem dir que podria durar aproximadament primer quart del segle XX, no molt més enllà, perquè a partir d'ahir ja veurem que hi ha molts estils que s'estan solapant i és un poc difús dir si és un estil o un altre, val? Però bueno, més o menys seria la ubicació temporal. Val? Diu que en l'àmbit social, la resposta social va ser contrària i fins i tot en algun cas hostil a aquest moviment. I jo crec que més que en el cas de la música, que també trobaríem el millor exemple en la pintura. No sé si vosaltres heu sentit parlar dels pintors impressionistes, que avui estan molt cotitzats, els quadres d'aquests pintors quan se subasten alcances xifres milionàries, val? Però en aquella època esta gent es moria pràcticament de fam, literalment de fam. No és exactament impressionista, però per exemple Van Gogh, que té un estil molt semblant als dels impressionistes, pues no va vendre un quadre en la seva vida. A més, Van Gogh ja veurem que també va coexistir en els pintors impressionistes. És un estil que es situa, ja veurem que fonamentalment en França, és veritat que té extensions en altres països, val? De fet en Espanya algo ens arriba, però és un estil fonamentalment francès tant en la pintura com en música, d'acord? Bé, crec que estàvem parlant dels pintors, en concret del poc èxit que tingueren en la seva època, i és veritat que també Debussy, encara que va ser un autor reconegut, doncs també tingué els seus problemes. Sobretot, ell va tindre molts problemes quan intentà d'alguna forma rebre una ensenyança tradicional perquè tot i reconèixer el seu valor com a compositor i com a alumne, en el Conservatori de París, per exemple, no el deixaran acabar la carrera perquè ell es negava a acceptar els postulats tradicionals que intentaven imposar els mestres del conservatori. Aleshores, això li va generar
molts problemes, però bueno, al final és veritat que encara que ja vos dic que no va ser un autor majoritàriament seguit, sí que va ser reconegut per lo menos com a original, i des de luego conforme va passar el temps, al igual que ha passat en els pintors impressionistes, pues la seva música ha sigut més valorada. Val? Bé, és una època en la qual estan produint-se molts canvis en Europa, no només a nivell econòmic i social com a conseqüència de les revolucions que es produeixen al segle XIX, sinó també a nivell cultural. I sobretot el que s'està intentant és fer canvis molt radicals, és a dir, trencar definitivament el que seria la tradició. Per exemple, si tenim un exemple d'un quadre impressionista, i veureu que el que seria perfilar els traços, els dibuixos, deixar clarament reconeixible allò que s'està pintant o que s'està reflectint en el quadre, és una cosa de la qual se fugís. És a dir, s'intenta plasmar més la sensació general del quadre que no els detalls d'aquest quadre, d'acord? Si uno mira este quadre que estem mirant-lo en xicotet o veig en gran, veuria que realment quan s'apropa estos traços són traços molt indefinits i realment sembla que quan tu mires de prop el quadre pues no te diu res. Quan el veus de lluny és quan comences a advertir un poquet el que representa. Pues així està clar que n'hi ha una barca, una persona que està com remant i una altra persona sembla ser xicotet, així sembla que n'hi ha un altre vaixell, una altra barca o el que siga, val? I després així s'aprecia clarament que això seria una espècie de riu o així, val? I això seria pues, un poquet les edificacions que n'hi ha en terra ferma, un poquet així és la idea, i així evidentment el cel que ens està dient pues, que evidentment no estem en un dia clar o que més bé s'està oscurint el dia, val? Però bueno, un poquet això és la idea que transmet l'impressionisme en general, que és lo que... I en música també, en música també un poquet deixa d'haver una claredat a nivell formal, sinó que un poquet el que pretenen estos autors és crear un ambient, unes sensacions, que és el que hauria d'apreciar la persona que està escoltant esta música, val? Bueno, vale, digo así que la música d'esta nova etapa, referint-se a l'impressionisme, però també serviria per a altres estils innovadors, el que busca és trencar amb un període que es considera ja superat. Sí que és veritat que estaria l'excepció del postromanticisme, que seria l'evolució natural del període romàntic, val? Però bueno, com que no el nomenen, pues no anem a parlar d'ell. Ja si tinguera entès sí que m'agradaria a mi fer un xicotet vídeo, per almenys parlant de 4 coses del postromanticisme, que torni a insistir, per a mi és un estil molt interessant, val? Bueno, pues diu així que mentre que el romanticisme diguem que es basa en una comunicació amb les masses, així el que es busca és més la investigació, val? I la creació de noves vies sonores. Evidentment tot això fa que la gent, la massa, el públic en general pues, no estigui acostumat a aquestes sonoritats i en principi la reacció siga un poquet de rebuig. No és una música que siga massa ben acceptada en un principi i és amb el pas del temps quan comença a tindre aquest reconeixement per part del gran públic o per almenys del públic entès en música. Val? És, vos dit, algo molt paregut al que passa en la pintura impressionista o en l'altra pota de lo que seria l'impressionisme, que seria el simbolisme poètic a nivell literari. Val? Diguem que l'impressionisme descansa sobre aquestes 3 versions, aquestes 3 variants, la literària, la pictònica, que és la més important, i la musical. Vale? En el cas de la literària no s'anomena impressionisme, sinó simbolisme, però bueno. Bé, doncs ja passant al que seria... Vale, això jo crec que un poquet ens està descrivint el tema, pues, passant ja al que seria el tema musical, una curiositat així la teniu si voleu llegir-lo, és lo de la sinestèsia, que és el fet de que n'hi ha persones que la música la veuen com a colors. És una cosa molt curiosa, però bueno, us ho podeu llegir l'article perquè és molt interessant. Així, diguem, el cas més significatiu de sinestèsia el tindríem en Scriabin, Alexander Scriabin. Així parlen de Messiaen, però des de luego el cas típic ha sigut sempre el de Scriabin. Val? Bueno, pues així està el que ens comenten sobre la música de l'impressionisme. Val?
Diu, les arts d'aquest període van començar a perdre les nítides fronteres, cada una d'elles, i s'impregnaren unes d'altres. És a dir, la convivència entre els autors, pràcticament tots ells estaven concentrats en França i més concretament a París, això feia que a més visqueren en el mateix barri, en el barri de Montmartre, i que eren freqüents les tertúlies a les quals, diguem que es juntaven pintors amb músics, amb poetes, i d'alguna forma les idees d'uns impregnaven les d'altres, val? És dir, que no són estils exactament iguals, però un poquet les bases estètiques dels mateixos pues sí que són semblants. Vols dir, literatura simbolista, pintura impressionista i música impressionista. Val? Bé, així mos conta un poquet aquesta qüestió, val? I reflecteix la música, diu així, el compositor d'aquest estil, l'impressionista, no trata de descriure un fet concret, com passava per exemple en els compositors del romanticisme, sobretot els que feien música programàtica, sinó que el que vol és reflectir sensacions que ens pot produir un paisatge, un capvespre, i transmetre noves combinacions de sonoritats, nous ambients evocadors. D'alguna forma, el que ells fan en la seva música és explorar aquestes noves possibilitats sonores i mitjançant elles volen que la persona que estigui escoltant aquesta música pues, es vegi influenciada per aquestes sensacions, val? I que d'alguna forma s'imagina aquests ambients. No te van a contar una història, però sí que te van a intentar reflectir la sensació que ells busquen en aquella, o que ells desprenen d'aquesta història. Per exemple, quan Debussy, en la seva obra que havíem comentat abans, el preludi a la sexta d'un faune, fica aquest títol, el que d'alguna forma va a descriure en aquesta música és precisament aquest ambient en el qual s'imagina al faune, que és un ser mitològic, dormint-se, o millor dit, adormint-se o deixar-se portar per la somnolència. És un poquet aquesta sensació la que descriurà la música. Ja vos dic que el pròxim dia, quan parlem de Debussy, a veure si vos ho puc ficar i ho escoltem. Val? Bé, vale. I és interessant el que conta així Debussy per a parlar de la seva música. Diu així, són dos cites textuals. És necessari descobrir no ja la música que viu en nosaltres, sinó la música escampada al nostre voltant. D'alguna forma, ell el que pretén és les sensacions que percep quan està en una determinada situació, plasmar-les musicalment per a que quan l'escoltem nosaltres ens evoquen aquestes sensacions. Seria un poquet la traducció del que volia dir ahir. Després diu, els músics han sigut triats per a captar tota la màgia del dia o de la nit, de la terra o del cel. Només ells poden reviure la seva atmosfera o el seu permanent bategar. Seria algo molt semblant a el que hem dit abans. És dir, el que fa el compositor no és crear res nou, sinó interpretar les sonoritats que ell aprecia en la natura. El món de la natura és algo que influirà decisivament en els músics impressionistes, de la mateixa forma que, per exemple, la llum, ara que estic veient el quadre de Degas, influïx definitivament en els pintors impressionistes. Val? De fet, així, com a corolari de tot el que hem llegit, diu que es pot dir que l'impressionisme és música de llums i no de melodies. I això és un aspecte molt important. Quan un escolta la música impressionista, va ser molt difícil que puga retindre algun tipus de melodia, perquè no és això el que volen els compositors impressionistes. A diferència de que, per exemple, passa quan un escolta la música de Mozart, que és molt fàcil quedar-se en algun tipus de melodia, en aquestes músiques, les dels impressionistes, tu te quedes més bé en la sensació, però quan te diuen «cántamos algo de esta peça», te va ser molt complicat fer-lo, sobretot si és música instrumental, val? Perquè el que hi ha són combinacions instrumentals, moltes vegades la melodia és combinació d'una sèrie d'instruments, que en molts casos el que estan fent és una música més bé repetitiva, però el conjunt de tots els sons que s'estan produint és el que te genera aquesta sensació i aquesta música agradable. Això no vol dir que en algun cas sí que n'hi ha melodies molt clares i molt reconeixibles. Passa que ahir detraríem sobre si n'hi ha compositors més impressionistes o menys impressionistes. Se diu que Ravel és el millor continuador de la música de Debussy, però jo és que ara mateix estava pensant en el bolero de Ravel, i el bolero de Ravel té una melodia molt clarament definida, val? Però sí que té algo d'impressionista, perquè té algo d'impressionista, però n'hi ha algo més ahí que l'impressionisme. De fet, en Ravel sempre està el dubte de si és un compositor impressionista o neoclàssic, però bueno, ja arribarem a parlar d'ell el pròxim dia, val? Bé, diu així que l'impressionisme és música de llums, poquet imatge i semejança del que passa amb la pintura impressionista, no hi ha melodies, això ho havíem dit, sons vists en llum i ombra,
clarobscurs d'un refinament literari, les projeccions del qual donen alliberament. Bé, això plasmar-lo musicalment és complicat, però d'alguna forma és això. És dir, no pretengam que ens diguen coses molt definides en esta música, com igual passa en la pintura impressionista, sinó més bé quedem-se en les sensacions que aquesta música es produeix quan les escoltem. Val? Bé, així finalment, per acabar, fan una analogia entre el que seria la pintura i la música impressionista. Val? En la pintura, evidentment, l'objecte que és objecte d'estudi és el quadre pictòric, mentre que la música és l'obra musical. Jo diria més bé les sonoritats que produeix la música, però bueno. En pintura parlem d'imatges i dibuixos, en música parlem de melodies, jo així no crec que sigui el més adequat, parlaríem de melodies barra de sensacions tímbriques, d'harmonies, val? Diuen així que la llum seria el paral·lel de l'harmonia en música, és possible, com en música, d'acord? Bé, crec que estàvem parlant dels pintors, en concret del poc èxit que tingueren en la seva època, i és veritat que també Debussy, encara que va ser un autor reconegut, doncs també tingué els seus problemes. Sobretot, ell va tindre molts problemes quan intentà d'alguna forma rebre una ensenyança tradicional, perquè tot i reconèixer el seu valor com a compositor i com a alumne, en el Conservatori de París, per exemple, no el deixaran acabar la carrera, perquè ell es negava a acceptar els postulats tradicionals que intentaven imposar els mestres del conservatori. Aleshores, això li va generar molts problemes, però bueno, al final és veritat que, encara que ja vos dic que no va ser un autor majoritàriament seguit, sí que va ser reconegut, per lo menos com a original, i des de luego, conforme va passar el temps, al igual que ha passat en els pintors impressionistes, pues la seva música ha sigut més valorada.